Bon dia. La comissió del Pacte de Toledo fa feina a pla rendiment per aconseguir la viabilitat del sistema públic de pensions. En 5 mesos hi haurà enllestit un document amb les recomanacions per aconseguir-ho. Des de l'executiu central recorden que el nombre de pensionistes ha passat en 8 anys, dels 8 milions als prop de 9 milions i mig. Amb tot, asseguren que les pensions estan garantides. No ho veuen igual alguns experts que recomanen estalviar en vista la jubilació com a mínim un 10% dels ingressos, tot i que recorden que els plans de pensions privats no són l'única eina per fer-ho. La pensió mitjana de jubilació a les Illes és de 962 euros, 86 euros per sota de la mitjana estatal. I govern i agències de viatges es reuneixen demà per parlar del límit al descompte de residents per a grups. Representants de l'executiu balear i de les agències de viatges analitzaran demà la decisió del Ministeri de Foment de limitar el descompte per resident a empreses i grups d'estudiants, esportistes i tercera edat. Consell de Menorca i Més per Menorca també s'han mostrat preocupats per l'encariment de les tarifes. Les agències de viatges estan preocupades per la repercussió econòmica. La figura del jutge de pau té els dies comptats. El juny de l'any que ve desapareixeran juntament amb la privatització dels registres civils. Serà amb l'entrada en vigor de la llei que reforma el poder judicial aprovada ara fa 2 anys. La situació afectarà més de 60 municipis de les Illes, segons l'Associació de Jutges de Pau de les Illes Balears. Un caragol de Binissalem en la closca cap a l'esquerra està a punt de partir aquesta setmana cap a la Universitat de Nottingham, al Regne Unit, per participar en un estudi genètic sobre els esquerrans. Un expert en genètica evolutiva ha cercat arreu del món un exemplar per poder-lo creuar amb el caragol esquerrà. I a París succeeixen els homenatges a les víctimes dels atemptats de fa just un any. Anit amb un concert de Sting va obrir portes la mítica sala Bataclan on van perdre la vida 90 persones. Avui el president François Hollande ha descobert una placa commemorativa a la sala de concerts i també a altres 5 punts de la capital on els yihadistes van actuar fa un any. França continua encara en estat d'emergència. I ha finalitzat la 5a edició de l'Evolution Film Festival amb l'entrega de guardons. El drama d'Anna's Life, de Nino Basilia, se'n va dur el premi a la millor pel·lícula del certamen. També varen ser guardonades el curtmetratge Chat Vol Dir Mush i el documental La clau de Dalí, coproduïdes per IB3. I el temps d'esforç, bon dia. La victòria a Còrdoba ha suposat una injecció de moral per...